Benvinguts al Cat Tomàquet. Avui fem un pa amb tomàquet especial amb una persona que està darrere dels grans projectes que es fan aquí a Catalunya. És el culpable que artistes de tot el món hagin cantat en català i és un dels grans productors musicals que tenim a casa nostra. Passant per Eufòria, la Marató de 3Cat, Zenit, molts altres projectes i ara, aquí, al Cat Tomàquet, amb tots vosaltres, Jordi Cubino. Let's go! Benvinguts a Cat Tomàquet. T'ha agradat la intro? Encantadora, de les millors que m'han fet mai a la meva vida. Hòstia, que heavy. Com estàs, primer de tot? El més important. Molt a gust, sí. Venint aquí a Terrassa. A propet, no? Sí, jo soc de Sabadell i ja saps que... Sí, però bueno. No visc a Sabadell fa molts anys, però sí. Ah, val. Bueno, a mi no m'importa la rivalitat. O sigui, és una mica... És fantàstic. A tu t'importa? A mi, perquè hi ha gent que es junta i tot insulta. Bueno, és igual. Jo estic rodejat, mira. A Eufòria estic amb el Miki, amb el Lil Dami. És que estic rodejat de terrassens. És talent, és el que té. Val. En quin moment vital diries que estàs ara? En moment vital? Ostres, en un moment vital, bona pregunta. En un moment vital jo crec que molt bo, molt tranquil. Jo crec que després ha sigut una carrera, o està sent una carrera molt llarga, tant personal com de feina, i estic en un moment molt dolç, molt divertit, no? Estic fent coses que mai pensava que faria, com la televisió, perquè és una cosa que havia fet molta tele quan jo vaig començar a cantar fa molts anys, però tampoc no n'hi ha pensat de tornar a fer tele i ara estic molt ficat a televisió. Ara ets molt de tele, et fiquen a Zenit, a Eufòria, tal. Et vull preguntar ara per Eufòria. Creus que és important que hi hagi programes com Eufòria, per exemple, o altres talent show, coses d'aquestes? Creus que és important? Jo crec que sí, perquè tal com està el món de la música, a Catalunya i a tot arreu, hi ha molta democratització, però també hi ha poques oportunitats. I quan dic poques oportunitats dic que hi ha massa saturació de mercat, surten moltes cançons, molts artistes, que queden com diluïts, no? Són mils i mils i mils de cançons que es publiquen cada dia a Spotify. L'altre dia m'ho van dir, que crec que són com 90 i pico mil al dia al món. Sí. És surrealista. Era una 60 i ha pujat a un ràtio de 90 ara mateix. Criminal. Sortir d'això és superdifícil. Aleshores, tot el que pugui donar visibilitat i que puguin aprofitar els nois, les noies, per poder donar-se a veure, jo crec que és molt positiu. I hi ha una imatge que és molt xula que, clar, a ell l'he pogut veure... Bueno, jo tinc una imatge clara que és en els càstings aquests que es fan al carrer. Sí. Tu estàs allà i, clar, ets dels que tria els que entren a Eufòria i tal. En què et fixes? Tens alguna cosa que et fixis? D'entrada, nosaltres, no sé, perquè tenim un sexte sentit, poder perquè portem molts anys treballant amb artistes, i de seguida jo puja una persona a dalt de l'estrada i abans que canti ja sé si inscriurà o no, si és artista o no. Hi ha molta gent que a la plaça Catalunya, el darrer càsting que van fer, que van passar com 2.000 i pico persones, ja pujava i li dèiem, fuera. I el tio, però si no he cantat, doncs no. Hòstia, que dur, eh? I això passa? Sí, això passa. Poder alguna vegada ens equivoquem. No dic que no ens equivoquem, però generalment l'encertem bastant. Hòstia, que heavy. O sigui, i tu has dit, de dir, mira, i ho dieu des d'així de lluny, o com és? Amb veu alta? Quan entra, la vols dir, hola, com et dius? Doncs em dic Carla. Vale, Marc, moltes gràcies per venir. I poses cara de pòquer i apa. És difícil, a mi no m'agrada fer-ho, A mi no m'agrada perquè, clar, jo he sigut cantant, músic, compositor i moltes coses, no? I com a productor veig i no m'agrada, perquè jo... És dur, bueno. Entenc això, no? Va haver gent, al darrer càsting d'Eufòria, que venien des de... Va haver un que venia de Galícia, de València, gent que s'havien fotut tota la nit de viatjar per venir... Per rebre un gràcies. No, amb aquells els deixaven cantar. Perquè ens avisava la producció i deia, escolta, per almenys deixeu-los cantar. Hòstia, que clar, tio, joder, és duríssim. Sí, és duro. I aquesta... Bueno, fredor, entre cometes, o professionalisme, al final, clar, suposo que l'has anat curtint, potser, o sigui, no sé, tu amb 20 anys podies dir, mira, no, fora. No. Que no. O sigui, suposo que és amb experiència i amb... L'experiència fa molt. Tens de comptar de que, clar, veient tants cantants, treballant amb tanta gent durant tants anys, de seguida veus les qualitats. I quan una persona és artista, es posa sobre un escenari, ja es veu, és que tens com llum. Aura, ara es diu aura. És un aura, és un aura, és màgic. Val? I Eufòria, un cop ja fan tot el procés, inclús guanyen, o fan com... estan uns quants mesos i tal, què creus que és el millor que s'emporta la gent? Que han vingut uns quants, aquí ha vingut el Lluís Sánchez, ha vingut bé l'Alexia també, la setmana que ve. Molt bé, dona-li molts records. Alexia Pasqual. L'estimo molt, l'Alexia. Sí, bueno, ha vingut diversa gent d'això.
Què creus que és el millor que s'emporten? Jo crec que l'experiència. És a dir, jo sempre els dic, a les 3 edicions que hem tingut fins ara, sempre els dic el mateix. Quan fem el Sant Jordi, que és com el clímax... Sí, vaig anar d'aquest any i va sortir amb la guitarra allà. Sí. Top. Doncs clar, són 18.000 persones amb 18.000 i 18.000 a la tarda. Són una cosa que només les grans estrelles poden aconseguir. Sí, veus 40.000 persones, les veus en un dia, no? Clar, però jo els dic sempre, venen a veure el fenomen, venen a veure el programa de televisió, i de pas a vosaltres, però no us venen a veure vosaltres com a persones físiques. El dia que sortiu, o sigui, això és un diumenge, el dilluns, quan sortiu al carrer, tornareu a fer concerts per 20 persones i tornareu a lluitar i a picar pedra per arribar-hi. O sigui, que és els hi dius, això, Sí. Jo crec que és el millor, a nivell psicològic és millor que es preparis d'aquesta forma, perquè, clar, això ha sigut, diguéssim, són 4 mesos, 5 mesos que estem treballant amb ells, que estan com en un núvol, però quan s'acaba aquest núvol tornen a la realitat. Clar, això m'ho va dir el Lluís Sánchez, que allà et puja molt, ets com una superestrella, tal, molt amor i tal, i després, bueno, no és que tornis tampoc on estaves, estàs una mica millor, tal, però bueno, llavors has de buscar un altre cop, bueno, una discogràfica, aviam on vaig, aviam què faig... Correcte. I que heavy. Vale. Què creus que ha de tenir un bon productor? Un bon productor? Molta psicologia, molta vista tant per les cançons com pels èxits, com pels cantants, però jo crec que la base d'aquesta indústria, els fonaments de la indústria, són les cançons. Sense una cançó mai tindràs un cantant d'èxit. Jo sempre he dit el mateix. Vale. Fixa't quantes cançons han sigut èxit amb un cantant d'un sol tiro i s'han anat a la merda. I carreres que anaven molt bé, a la que han canviat les cançons i no tenen bones cançons, se'n van. Per tant, la base és la cançó. Evidentment que l'artista és molt important, però un artista sense una cançó mai podrà ser un hit continuat en el temps. El que fa són les cançons. Ha d'aguantar, fer bona música. La vista per les cançons, sobretot, és molt important. Vale. I... La psicologia amb l'artista, Val. O sigui que la psicologia et refereixes a tirar per aquí, però dir-li bé, correcte. Això potser no, correcte. Això sona millor. Són gent sensible, que a més tenen les seves idees per fer les coses, i jo crec que el que has de fer és captar el seu esperit i fer brillar l'esperit d'aquest artista. T'has trobat amb molt ego? O gent, tampoc vull insultar, però hi ha gent que diu, el Pep Saula m'ho va dir, que saps qui és, que és productor i tal, em va dir que hi havia cada un, que millor que li digui que no i no gravar amb ell. O sigui, no vull que diguis cap nom ni res, però bueno, suposo que t'has trobat en estudis amb gent que dius, a veure, aquests... Mira, o sigui, això què? Jo he tingut la gran sort de poder treballar amb noms molt grans és molt grans, vull dir, Luis Fonsi, Albo Aranés, Sanz, molta gent, i són tots encantadors, perquè són molt professionals. Si m'he trobat amb algun problema d'ego, que no diré noms, ha sigut amb gent que comença. La gent que està a dalt saben tot el que s'ha de currar per estar allà i el que costa arribar, que són gent que quan confien en un professional o en un productor, diuen, jo em poso les teves mans, per això estàs treballant amb mi, no? Això et fan molt de cas, no? La gent que comença, no tothom, però hi ha moltes que sí que tenen bastants problemes. És com, no, fes-m'ho així, treballes per mi, no? Una mica més així, l'ego aquest, no? Però no m'he trobat massa, Podem m'he trobat en 95% molt bé i 5% algun problema. Algun. Ha gravat a milers de persones, llavors hi ha 500 que... No, és broma. Tant no. Durant una època vas ser conegut com David Lime, és com que tenies aquesta faceta com... cantant, popstar... Pot ser, això no sé si tinc mal entès o alguna cosa, però pot ser com que triomfés en un altre país. Sí, hi ha diversos. Però com més que aquí, inclús. Sí, el Japó va ser número 1 absolut. Això em sonava, Japó. A Corea del Sud va ser número 1, vaig estar a Taiwan de gira, a Hong Kong, de fet vaig viure 2 anys a Tòquio. Que heavy. Sí, i allà va ser número 1. Jo recordo que arribar amb l'avió... Com va ser això? Mira, explica això. La història va ser que jo estava en una companyia més petita d'aquí. Em tallo un pa amb tomàquet, per cert. Sí, tu fes. Tu m'has dit que no, Jo de moment no. Saps què passa? Que no menjo gluten. Aleshores vaig anar molt a cuidar amb aquestes coses. Vale. Però no per res, No, si no sap greu, em faré una... No, ho puc veure menjar. Això no em preocupa, no provoca res. Vale, va. Doncs res, t'explico. La història va ser que Universal Music va comprar els drets de les meves cançons i els meus àlbums per Extrem Orient, ho van treure amb un videoclip i ho va patar. Llavors va posar número 1 i em va dir, has de venir a fer una gira. I recordo, una anècdota, l'explico sempre, però quan vaig arribar a l'aeroport de Tòquio, vaig veure quan sortíem per la porta cap a... per agafar immigració, hi havia com 200 o 300 persones al fons amb pancartes. I jo pensava, de David Lime? No, espera, jo pensava, li dic al mànager, bueno, deuen estar esperant un esportista famós, algú famós, i a mesura que ens acostem, David Lime, sí, efectivament. Sí. Que heavy, era molt heavy. M'havien de treure amb el guardaespaldes, era molt divertit. De fet, si toqueu a YouTube David Lime, veureu vídeos, hi ha alguns de Corea, hi ha coses que estan molt divertides. I que era una altra indústria, o sigui, era un altre rotllo, diferent
diferent al d'ara. Clar, Spotify no existia. No. Si començant per això, és que és un altre món. Ni redes socials. Ni internet. No hi havia res. És que és molt fort. Clar, allà eren CDs, bueno, al principi eren vinils i després CDs i cassets. Clar, i passava molt més això que algú podia... Ara, si algú peta a Japó, aquí saps qui és. Vull dir, és Correcte. com que està tot. I com creus que ha canviat? O sigui, com has viscut aquest canvi? Perquè és un canvi radical, que Sí. molta gent no l'ha viscut, potser, molta gent sí. Com has viscut aquest canvi? Home, o sigui... és un canvi radical. Has de comptar que llavors, en aquella època, eren molt pocs els que podíem aconseguir gravar un disco amb una discogràfica. Només gravar, Gravar, ja que triomfis una altra que cosa. triomfar és una altra història. Ara és molt més fàcil, tothom pot treure un disc seu a Spotify, gravat a casa seva amb un portàtil, això ha canviat molt radicalment, no? Jo crec que sobretot el canvi va venir amb la digitalització, és a dir, que va començar tot el tema fa molts anys d'Emule i tot això, Sí, la pirateria. jo a Mares, jo vaig començar a Mares. Sí senyor, amb la pirateria i totes aquestes coses que hi ha. T'agrada l'Oliveig, Està bé. Sí, m'he passat una mica, m'he passat bastant. Doncs res, va començar així i a partir d'aquí MP3 i després ja es va legalitzar una mica. A través, la primers van ser Apple, evidentment, i després Spotify, que van ja posar una mica les normes i la gent ja es va cansar, ja va dir, per 9 euros al mes no m'estic 200 hores baixant cançons i pago, no? Sí, jo me'n recordo al principi que deia, hosti, pagar? Era pagar cada mes? Sí. Però que després vaig pensar, bueno, sí, clar, pago, tinc tota la música. Saps què ens va ajudar molt? No sé. Spotify. Spotify, Netflix. El concepte de Netflix de pagar per les pel·lícules ens va ajudar molt perquè es va traspassar la música. La gent ho va assumir com a normal, és una cosa que et va trigar uns anys. S'ha de pagar i ja sí, està. Sí, s'ha de pagar i ja està. Evidentment, després hi ha un altre tema que seria un conflicte, però no ho és, perquè, és a dir, i t'explico quin és. De Spotify, per exemple, els artistes, o els productors, o els compositors, rebem molts pocs diners. Abans amb els discos és que rebies forces diners, perquè era format físic i rebies forces diners. Ara rebem més per la reproducció física a concerts, els diners de drets d'autor, que no per això, perquè es paga una misèria. El que vol dir que la música en aquests moments i el cinema està en mà de les tecnològiques. Sí, clar, això és un tema, i molta gent, sobretot a Catalunya, hi ha com el fenomen aquest que molts, els que viuen bé és perquè fan molts concerts, i els fan bé també. O sigui, grups que fan gires, tal. Sí. Clar, això és una mica estrany. Hi ha gent que a Espanya fan menys concerts, sí, cobra més, tal, però fan menys que aquí, perquè aquí és que la indústria, si vols que et vagi bé, has de fer concerts. Però bueno. És així, tota la indústria discogràfica ha de fer concerts, perquè viuen bàsicament de les gires, és així, Molt bé. Quan vas veure... Clar, ara anava a preguntar quan vas notar que vas començar com a... Ui, vic de la música, tal, però clar, ja m'has ficat això de Japó, tot això d'Àsia, suposo que allà vivies de la música. Eres un cantant d'èxit. Jo soc molt privilegiat, perquè sempre he viscut de la música. Amb 18 anys, jo vaig començar amb 16. El primer single el vaig treure amb 16 anys, que va ser número 1 a Espanya, i amb 17 anys el segon. I arrel d'aquí hi ha els àlbums i tal. Jo vaig estar 4 anys i mig dedicant-me a això, després vaig canviar, em vaig dedicar a escriure música per publicitat, em vaig reenganxar al món del disco degut a la publicitat, fent cançons d'Estrella Damm, que les feia jo, per Coca-Cola, per molta gent, i després vaig tornar un altre cop com a productor, ja com vaig començar en sèrio amb Operación Triunfo, com vaig escriure El Corazón Latino del Bisbal. Sí, que això ho vaig veure un lloc, una entrevista. I aleshores això em va tornar a reenganxar, que molts artistes d'aquests internacionals el tornéssim a cridar, i bueno, es va quedar la productora. I sempre t'ho vas muntar bé, és que no tens ben muntat, però sempre t'ho vas muntar bé el tema de percentatges, estar allà... Al principi no. Al principi no, perquè recordo que a més hi ha un documental d'això que es diu Megamix Brutal, que ho explica, que també surt una miqueta explicant, que tracta tota aquella època dels començaments dels 80 i tal, i tot el que les companyies discogràfiques robaven, que robaven molts diners. Ho vaig fer millor després, quan ja vaig ser més madur, clar, amb 16 anys no tens la maduresa. No, amb 16 anys es roben per tot. Llavors sí, no. Va ser molt després, quan ja l'empresa es va, evidentment, fer gran, i aleshores sí que ho controlem molt, això. Menja, tu el teu rotllo, Sí, no, com que... Tu menges? Bueno, que tens pata... És que tinc molt. A Sabadell diem patador, d'això. Que això només hi ha un lloc que ho diuen que és patador, que és el fuet. És un tipus de fuet o sí, no, a Sabadell es diu patador, de tota la vida. És curiosíssim, això. No ho sabia, la veritat. Sí, és una cosa, per la gent que ho sàpiga, a més el Sabadell... Perquè la Júlia, que està aquí darrere la càmera, és de Sabadell. Tu també, i no ho sabies que es deia patador. Sí, veus com ho sabia? És que és... Val, et mous, abans hem parlat inclús, crec que fora de càmeres hem dit alguna d'aquesta paraula, el faranduleo, la faràndula. Et mous en el món de la faràndula. Bueno, no molt, ja. Jo que t'he vist algun cop. Bueno, de fet, em conec una mica d'això. Què opines del faranduleo català? Aviam, evidentment treballo amb tot el faranduleo, tant nacional, estranger com català. Llavors, els conec a tots. El que passa és que no sóc molt d'anar a festes. O sigui, no sóc molt de... Quan em conviden a les festes aquestes, que sempre et trobo per allà,
quan hi vaig, les poques vegades que hi vaig. Per tant, si jo vaig a 2 de 15, tu estàs a 17. Increïble. Això és increïble. I, per exemple, vaig a molt poca cosa. Ara haig d'anar, això es passarà després, ho suposo, ja us ho dic, però bueno, la setmana que ve sí que m'han convidat als Premis d'Enderrock. Però són coses... Jo estic, ens veurem. Sí, ens veurem. Però són coses que no acostumo a fer. No perquè no, sinó perquè prefereixo estar tranquil. Saps? A casa... Home, i t'han donat premis o coses? M'han donat uns quants, sí. No, ho dic perquè, el de premis... Sí. Bueno, és com que està guai anar allà, no? Una mica... Sí, però a mi bueno, a tu t'agrada? Polèmica, eh? Aviam, m'agrada, però també és com una mena de... Que l'any passat, o així, que eren molt els meus inicis, tenia mentalitat de he d'anar a tot arreu, perquè em coneguin, sobre vaig així que crido molt l'atenció, és com què és, que lletres, tal. Però cada cop més selecciono més, eh? Ara dic més que no, en plan, no cal, potser. Ho calculo i dic, aviam, no sé, un dijous he d'anar a una discoteca, escoltar un disc... A mi fa molt de pal. No sé què... No puc, no sé, ja està, puc dir que no i descanso. Jo tinc una cosa molt bona, que a més és veritat. Jo tinc un estudi de gravació a Londres, i tinc casa a Londres també. A vegades estàs a Londres. Fas la tècnica. O sigui, de mentida, dic. No, ho dic de veritat, vale. Perquè molts dijous que em toca estar a Londres, excepte quan estic fent programa de televisió, no? Aleshores, molts dijous estic allà perquè torno divendres. I sempre tinc l'excusa, no, és que estic a Londres. Llavors sí que no... Sí, és real. Pensava que deies, estic a Londres i estàs a Sabadell. És real, tinc un estudi de gravació ja. Vale. És real. Que heavy. I quin és l'artista, ara que has dit lo de Londres, quin és l'artista, aviam, clar, més gran, suposo que és subjectiu, però més potser famós? Bueno, clar, Luis Fonsi, suposo, no? Luis és un, és que n'he fet molts, jo què sé. Alejandro Sanz, Pablo Alborán, però és que he fet tants. Il Divo, Toni Braxton, Alan Parsons, que per molta gent no saben qui és, però és un mític històric de tota la història. He fet molts internacionals, també, nacional. Jo què sé, és que la cosa que l'altre dia... Que no hi ha un, no hi ha dos. És que no sé, i no sé qui em queda de fer, perquè a Espanya he fet tantes coses. He fet des d'un José Mercé a una Ana Mena a una Lola Índigo. O sigui, hòstia, tot és molt curiós, sí. Falta, no sé qui falta. Omar Montes has fet? No l'he fet. En català. No l'he fet Omar Montes. No. Però bueno, sí, no. Però bueno, mai se sap. És fàcil. Nunca se sabe. Sí. Però, bueno. Pel disc de la Marató hi participes, crec que sou 2 o 3 persones. Pot ser que sigui 2 o 3? 4 productors, sí. Val. Doncs jo vull preguntar com aconseguiu o com aconsegueixes que artistes internacionals entrin allà i cantin en català. És amb diners? Com es fa això? No. Això, mira, és una negociació llarga. Tot es planteja des d'una idea inicial en una reunió, aleshores es posen noms a sobre la taula, qui cadascú aporta, però qui porta la batuta amb el nom de portar els artistes, de negociar amb les companyies, és l'Àngel de Calle, que és el director del disc, de la Marató, i ell és el que més aviat negocia amb les grans companyies. Evidentment que nosaltres a vegades per contactes ajudem, no? Com el cas de l'Antonio Banderas, de molta gent que tenia contacte directe. Això has dit fa poc, oi, Antonio Banderas? Antonio fa poc, ho vas penjar ahir o alguna així, no? Sí, el que passa és que és una cosa... Això va ser divertit, el de l'Antonio. És que ahir vaig anar a fer una entrevista i hi havia aquest vídeo que no aconseguia, la noia que em va fer l'entrevista el tenia i dic, hòstia, dona mal! Perquè en el seu moment no vaig penjar. Però bueno, que qui diu Antonio diu molts, no? Llavors, no és fàcil aconseguir-ho, eh? I a més, hi ha una cosa en el disc de la Marató, el que ens costa més no són els artistes, perquè quan hi entren, a més que no cobren, ho fan gustosament en català. I molt bé. Molt bé, ho fan molt bé. Hi ha molta gent. Però és que, a més, el problema són els drets de les cançons, és a dir, els drets de quan nosaltres adaptem les cançons en català, que ho fem nosaltres, que et donin el permís d'adaptació un tio anglès que no sap el que és la Marató. És un drama negociar això. Són mesos, eh? Hòstia, clar. Imagina't, cada any seleccionem unes 500 cançons, de les quals 450 se'ns cauen perquè no tenim els drets. Hòstia. La gent no ho sap, això. És duríssim. Sí. Joder. És que, clar, heu d'explicar que és solidari, no? Tal... Has d'explicar-ho tot. Vine... Has d'explicar-ho tot. A més, és una cosa molt maca. Jo crec, gràcies a Déu, hi ha molts noms que ens han donat entrada i aleshores, quan hi ha els demés, s'expliquen entre ells. Hòstia, és que jo ho he fet. Ah, tu ho has fet? Ja, jo també. Que s'hi ha anat un... Clar, al principi va ser molt dur, ara menys. Sí. I també poseu a gent més petita. Clar. Sí, bueno, molta gent petita. Molta gent. És un 50-50 entre gent gran i gent d'aquí catalana que està obrint-se pas a mercat i crec que és l'oportunitat d'or perquè es puguin lluir. Clar que sí, s'ha de fer. Que xulo. Amb tots aquests noms, de tota aquesta fama, tots aquests famosos, vull preguntar-te quina és la decepció més gran que t'has fet en el món dels famosos en general? Decepció? És que hi ha alguna. En quin sentit? Sí, no cal dir una persona, artístic. però simple, mira, doncs sempre, no sé, van molt de festa i jo, bueno, no sé, això no sé si és una decepció, però no sé, que potser la gent els té idolatrats i potser no, o alguna decepció, alguna cosa així com sorprenent, potser. Home, com a decepció,
No crec que massa. Jo crec que el tema d'idolatrar, la gent els idolatra massa i són persones normals i corrents, com Sí, tots, és veritat. amb les seves virtuts i les seves coses guais, no? Va haver un artista, no et diré el nom, Vale. que està molt en boga, que és jove i tota la història Vale. ara mateix, que la veritat és que el seu caràcter deixa una mica que desitjar. Hòstia, actual, Sí. Hòstia. El que passa... treballo amb moltes. Vale. El que passa és que, no passa res. S'ha d'adaptar i Cadascú has és de com tenir és, una mica també. de psicologia. I molta gent, els presidents de les seves companyies discogràfiques, quan sortien de la gravació em deien: tio, quina paciència tens. T'has guanyat el cel. Dic que sí, tio, amb la paciència que li foto. És que- Però és una. En general, la gent és, al contrari, et porten sorpreses com aquesta, del pa amb tomàquet. Mira, jo vaig acabar amb l'Alejandro Sanz, vaig acabar fent un vi amb un vàter del seu camerino a Sant Jordi. Hòstia. Sí, perquè estava agobiat de gent i vam fer un vino. I ens van fotre entre els dos una ampolleta de vi. Té pinta de maco, Sí, Té és molt pinta. maco, són gent molt guai. Home. Alejandro, si parles una mica català ja pots venir aquí. I ja Està fet. Val. Creus que és que ja no vull preguntar indústria en general, però sí tema discogràfiques tal a Catalunya, creus que estan en un bon moment? Creus que hi ha gent també que es fa camí a part, independent? Què opines de tot això? Jo crec que és un molt bon moment a nivell musical a Catalunya, perquè tot va per onades, no? Va haver l'onada de fa molts anys de lo típic Pets, Sau, tota aquella gent, va haver l'onada posterior de tot una mica... Com deia, música verbenera, a mi no m'agrada dir-li això, música verbenera, però molt amb trompetes i tota aquesta història, que hi havia cançons les molt famoses. bones, i ara hi ha una fornada de gent que són superguais a nivell que barregen molt bé el tema urbà amb el tema del pop, no? I està molt bé tot el que està... A mi crec que té molt bona salut. Hi ha companyies que estan funcionant molt bé, com Global, com Halley... Hi ha molta gent que estan... Sí, són molt totxos. I ho estan fent bé, realment, tant a nivell de discogràfic com manejament. I he dit aquestes dues per no dir-les totes. Hi ha moltes, Hi ha moltes més, però tampoc voldria que pensés que em centro en aquestes dues. No, hi ha com a moltes. referències. Hi ha moltíssimes. Sí. I són referències, és veritat. Sí. I creus que s'està fent bona música? Tu que has vist de tots colors, tal, creus que es fa bona música? Jo crec que sí, hi ha molt bones cançons ara mateix. L'única cosa que pequen una mica és que quan surten 4 o 5 grups que fan coses brillants realment, pots agafar uns tiets, pots agafar mils d'aquests, no? Que són brillants, hi han 30 que els imiten. I aleshores aquests 30 que poder s'autoediten és el mateix so, no? El mateix so, el mateix timbre, i dius, això està fet, és que això no ho facis, vés-te'n cap a un altre costat. Sí, que bona, és veritat. Això em va dir em va dir que havien de millorar les lletres. Sí. En general, que el tema lletres... Sí, no s'hi fiquen massa amb això. Però jo crec que hi ha gent que ho fa molt bé. Per exemple, a mi una gent que m'agrada molt, que s'han desfet fa poc i tinc amistat amb ells, els Stihomas, eren meravellosos. Tot el que van... Vam anar a l'últim concert aquell, sí, a l'hivernacle aquell. Sí, a Poble Nou. Poble Espanyol, sí. I molt... Bueno, ja els havia vist també, però és que són un directe fresc, tal... Són molt bons músics. Són bons músics, sí. És que és literal música. Sí. Val, anem ara a les 4 preguntes, que són preguntes ràpides, que per això t'he dit que tinguis el mòbil a prop. Hòstia, ja veuràs. La primera pregunta és última cerca a internet. Última cerca a internet. Si és que Espera, ja es veuràs. pot dir, clar. No. Mira, primer i llavors... Espera, com fer la O amb un canuto. No. Aquesta no. Espera, és que no sé ni el que he buscat. Bueno, internet, que tingui. Sí. Espera't. Mira, l'última recerca. És absurda aquesta, per molta gent no l'entendrà. Sobre un plugin. Un plugin és un... Sí, per el que fem servir a l'estudi de gravació, un plugin de compressió que ha sortit ara, estava consultant les seves característiques. Ara dius això? Bueno, aquesta no és pregunta ràpida, però bueno, tema IAs i tal, tu què opines? Molt bé, aviam, jo opino. Aquí això és un tema molt extens, jo dono la meva opinió, intento simplificar-la. I la música, clar. Aviam, nosaltres utilitzem la IA a nivell de plugins fa ja 2 o 3 anys, ¿vale? Plugins ja feien les seves equalitzacions, les seves compressions... Això és un tema molt tècnic, el que estic explicant, però que ens ajudaven d'alguna forma a fer-ho, no? Després va sortir tota la història aquesta que comentaves tu, que hem comentat fora de càmera, que és el tema de la composició i tot això. Jo això no ho faig servir molt, però sí que utilitzo, per exemple, la intel·ligència artificial a nivell de fer, sobretot quan fem demos, a nivell de les veus. Sí que l'utilitzem, per exemple, per fer coros, pots fer... Pots multiplicar les veus, sí, gravo la meva veu i després harmònicament fan uns coros perfectes, és impressionant. Estem al principi. A nivell composició no ho utilitzo perquè m'agrada composar, perquè soc pianista i guitarrista i composo jo, però després sí que utilitzo les eines d'intel·ligència artificial, evidentment que les utilitzo, però com a una eina més. Exacte. És a dir, no com a
per exemple, la gent del carrer que no sap música, que fa, això té la seva gràcia i tal, però nosaltres no partim d'aquesta base. Però sí que és molt important, serà molt important, i no només en el món de la música, el que és espectacular és en el món del cinema i de la imatge. És brutal. Clar, que no caldrà tanta gent treballant amb el que es diu el CGI, que es diu, no? Sí, el CGI, que és allò, sí. no cal tant, tema Avatar, totes aquelles barbaritats, que allò són hores i molts milions d'euros o de dòlars. Sí, i la IA no és futur, és present, La IA està canviant el món i la canviarà molt en totes les feines, En totes les feines, Des d'un advocat, ja no la paraula artística, música o cinema, un advocat, un consultor, molta gent es farà per IA. Si fa la millor decisió i tot, i ho té tot en compte, és millor que moltes persones. És així, per desgràcia o per sort. Llavors, tots ens hem d'adaptar. I nosaltres ja fa 2 anys que hi treballem, sí. Que xulo, que xulo. El que fa cosa és quan ho posen en plan robot, clar, en plan persona, i si parla i té la IA perfecta, tal, és com, bueno, és de pel·li, però bueno. Vaig provar tinc un minut i t'ho dic, que tenim poc temps. Vaig estar, on va ser? A Estats Units, i vaig provar una història guapíssima que ja sortirà aquí. Són unes ulleres, com unes Ray-Ban, perdona que digui una marca, que tenen una altaveu aquí i tradueixen a la vegada que estàs parlant amb una persona. És impressionant. Ho has provat? Sí, impressionant. I també puc estar parlant en xinès i ho entens. A la vegada. Això és una passada. I a més tens 2 sistemes, o que et surt com un prompter aquí, o bé traducció literal, però al mateix moment, no té delay. Això és brutal. És brutal. Sí, però clar, això té la contrapartida. Jo penso que ens fa com molt tontos. Clar, això sí. Perquè clar, no he d'aprendre res. Si ja està, si tinc això, sé tots els idiomes literal. Està clar. Llavors, clar, no he d'aprendre mai res, no he d'aprendre anglès, no he d'aprendre... És estrany, té com aquesta cosa amb els idiomes... És que la gent s'està tontant cada cop més, Clar, les pantalles estan això és així. Més tontos. Però clar, si ja no has d'estudiar cap idioma, no has de saber res, no has de saber res. Tot és automàticament, ho preguntes a la IA i és estrany això, però bueno, és igual. Val, una cançó que tinguis en bucle actualment. Ostres, una cançó. És que escolto tantes cançons que jo cada matí... Venim cap aquí, alguna que digui... En bucle, què he estat escoltant ara? Estava escoltant els virals de Spotify quan he vingut, perquè jo cada dia escolto, no tota la cançó, perquè no puc, els 30-40 primers segons de tota la llista de virals i de noves novetats i de lo que està número 1. Per estar atent, no? Per estar atent al tipus de producció, tipus de composició... I les de Dembow i tot de les poses, també. També. Jo a vegades faig reggaeton, sí, que a vegades sí. Ara fa poc he fet una cosa molt divertida, que sortirà d'aquí 1 mes i mig, amb el Montoya, el famós Montoya, i vaig gravar... Vaig veure una foto o alguna cosa. Sí, he gravat el single, el primer single, canta molt bé aquest tio. Que venia del flamenco, no? Clar, i és cantant i guitarrista flamenco. Sí, ho vaig veure. I hem fet un tema urbà, però molt comercial, que jo què sé, la gent es quedarà molt sorpresa a veure. Sí, l'hem gravat ara perquè... Bueno, ja ho veureu. Que xulo. Serà divertit. Val. Sí. Últim missatge que has enviat. L'últim missatge que he enviat. Ha sigut... A tu? És veritat? A tu? Tens raó? Sí, arribo 10 minuts tard, li dic. O sigui que sí, és l'últim missatge que he arribat. Sí, és veritat. Val. Mitjana d'hores al mòbil. D'ús, temps d'ús. Intento... Si ho vols mirar, es veurà la realitat. No, intento poc, perquè a més és que m'atonta molt. Llavors, m'atonta i em deixa sec, cony. I te n'adones a dir, tu, que sí. Perquè estàs allà, és que allà... Sí, no, és horrible. Jo, per exemple, el TikTok el tinc prohibit perquè és que el TikTok és addictiu, igual que tot és molt addictiu. Sobretot el que t'agrada. Sí, això va estar fet per tu, en concret. No, és horrible. A més, mira, les meves redes socials no me les porto ni jo. Me les porta un despatx de nois, que em porta les redes socials, jo s'envio coses i ells decideixen quan publiquen i quan no publiquen, perquè jo no m'atabala molt. Jo pensava que eres tu, que hi ha moltes fotos com de tu... Sí, perquè les envio... Sembla que ets tu, saps? Però les envio, me les pengen ells. Perquè a més va arribar un moment que tenia com 600 missatges cada dia i ara mateix tenim, tampoc jo soc molt, però tenim 250.000 visites al mes úniques. Clar, llavors no són moltes, però per mi jo tinc la meva feina, jo per aquestes coses. Tal qual. Val, projecte que més t'hagi sorprès, tot el que has fet. Que més m'hagi sorprès. De dir, hosti, m'han contractat per Eufòria, que guai. No sé si és d'aquest, suposo que no, ja que tens tant. Que m'hagi sorprès? No, Eufòria va ser una sorpresa maca. Però, ostres, n'hi ha hagut molts que m'hagi sorprès. Em va sorprendre molt quan em van trucar per fer l'himne del Mundial del Futbol d'Alemanya amb el Divo i Toni Braxton fa uns anys. Em va sorprendre. Quan va ser? El 2006? És el de Zidane? Sí. I em va sorprendre que se'n recordessin.
Val. No sé, va ser xulo. Allò va ser supressió perquè dic, què faig jo fent una cançó per un mundial de futbol? I a més amb ells dos. És estrany. Sí. Val, última pregunta abans d'anar al catjoc, que és Vinga, allò va. de futbol que t'he dit. Vull. Si tinguessis un altaveu que t'escoltés tota la indústria musical catalana, Sí. què diries? Però en plan com Déu, com un micròfon, i tothom t'escolta. Ramon Montardí, tothom. Josep Montero, Es conec a tothom. tots, sí. Tothom t'escolta automàticament. Què els hi diries? Ostres, complicat, No crec que sàpiguen que ets tu, sinó que és com un missatge que... Jo crec que el missatge que ha d'arribar, que ho estan fent bé, és sobretot donar molta sortida a tot el talent que hi ha, recolzar el talent que hi ha, ajudar-los, perquè en un món on hi ha tanta saturació de producte, ajudar el producte, el bon producte, és molt important. I més si és català, perquè crec que fa falta, en aquests moments fa falta que la música catalana que està assentada se senti encara més, no? Perquè a nivell col·loquial cada cop s'està perdent més per els estudis que estan fets, sobretot a les grans ciutats com Barcelona. I això sempre, el que sigui fomentar el català dintre de la música, sempre penso que és bo. Xulo, al final la música és cultura i és un reflex de les persones. Sí. O sigui que... Val, anem al catjoc, que últimament estem fent i a mi m'agrada molt perquè és fer una alineació amb el faranduleo català. Val? Tenint en compte com el que transmet, això a l'extrem, així com dinàmic, l'altre, tal. Llavors, jo et diré uns noms i tu els poses en posicions, val? Després pots rectificar, si vols. Vinga. Primera, Juliana Canet. La Juliana Canet, hosti... No, que me l'estimo molt, la Juliana. La Juliana Canet, amb lo incisiva que és, jo la poso de delantero centro al final. Sí? A dintre de la porteria, sí. No, vale. de porter no. De porter no, que també podria ser. Podria anar a porter, el primer que arriba, zasca. Vale. Això segur, però jo crec que la fotria davant de tots. Val. Berta Aroca. Mig al camp. Val. Deixa'm al mig al camp. Víctor Navarrosa. Ostres, no sé si un bon defensa, no? Podria ser. Sí, central, no? Allà? Sí, central, un central. Sí. Val. Joel Díaz. Hosti. Migcampista, va. Val. Controlant allà. Controlant, passant pilotes, distribuint el joc. Val. Joel Joan. Ostres, el Joan. Aquest de porter. Primer perquè és alt i a més, quan s'acosta algú, què passa? Sí, crida, dona indicacions dona també. Indicacions, sí. Val. Carlos Cuevas. Aquest també de central. Sí. Vale. Miqui Núñez. El Miqui el posaria de lliure, de nou, perquè ell pot fer tantes coses... O sigui, allà amb Juliana Canet... Bueno, darrere, mitja punta. Sí, darrere, però ell pot fer tantes coses que jo crec que podria fer el que volgués. Sí. Val. Cat Lletres. Cat Lletres? Ostres, d'entrenador. Hòstia, és bona, allà com... D'entrenador. No sé quants portem, però bueno. Andreu Buenafuente. Ostres, Andreu Buenafuente és un tio intel·ligent, un tio... Jo crec que seria... o un Xavi o Iniesta del centre del camp, no? Hòstia. Distribuint tot, no? Pensant al cap... Bon equip, bona alineació, la veritat. Val, no sé si diries algun més amb aquest... Algú que volguessis que jugués, sí o sí? Que jugués, Jordi Cubino, inclús. No, on aniria? Jo que no estaria al palco de president. Però sense pollos. Millor era... Sí, relaxat, en segon termini. Molt bé. Perfecte. Doncs qui t'agradaria que vingués al Cat Tomàquet? Qui creus que hauria de venir? Ai, no sé, qui hauria de venir? Molta gent. No sé qui has portat, ja, i no conec a totes si repeteix algú... Qui hauria de venir? Qui hauria de venir? Aquest estaria guai. És que trauré temps de programa, després fas clac i talles. Tranquil. Qui hauria de venir? Que pogués ser divertit. A l'Ilami l'has tingut. No ha vingut l'Ildami. Doncs hauries de portar l'Ildami. M'ho va dir Miqui Núñez també, que és guai. I treu àlbum, a més. Sí, jo crec que l'Ildami estaria bé. El tindràs al cap aquí dalt, perquè mereix 2,63 metres, la mare que el va parir. Sempre toca les fotos al seu costat. Jolines, macho, tio. T'agafa per aquí. Sí, és que és enorme, tio. És molt alt. Doncs res, un ple, no sé si t'has quedat amb alguna cosa per dir, si vols alguna data, alguna cosa... Aquests artistes sempre diuen el concert o la seva cosa, el seu àlbum... No, jo crec que... Estàs tranquil. El moment vital, tranquil. Estic molt bé, estic preparant tres projectes de televisió ara, que ja ho veureu, no puc dir massa cosa, i preparant moltes coses també d'estiu, preparant el disc de la Marató també, com no. El de l'any que ve, el 2026. Sí, estem ja pensant-hi. No, que no s'ha fet res, evidentment. Però estem pensant-hi i molt ficat amb el tema de televisió i producció a Londres, que tinc bastantes coses. Que xulo. Doncs ja em trucaràs per alguna cosa. Aquí, evidentment. Bueno, ens colaràs per allà. La setmana que ve ens veurem, et colarem a algun lloc. Sí. Perfecte. Doncs res, un plaer, Jordi Cubino. Moltes gràcies. Let's go, Cat Tomàquet.